l'aeropla. Pot començar la mascleta.
Magnífica, magnífica la gran mascleta de Ford d'Artifici Europla de Bèlgida. Potentísima, impresionante el terratrèmol final. Bueno, qué bona mascletana de Wii, la de Europla de Bèlgida. Se queda tot bocabadat i la gent aplaudint, vibrant, fent festa al voltant d'esta gran mascletà. Si hem tingut una festa de pólvora, ara esta nit oblidem que també tenim un castell de Ford d'Artifici de pirotècnia cavaller a la 1 de la matinada en el passeig de l'Albereda.